Vet aquí una parella de camperols que cada dia anaven a treballar cantant: volem un fillet, encara que sigui petit o petitet, però volem un fillet, volem un fillet. I tant van insistir que un dia es va fer el prodigi i va néixer un nen petit, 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 com el dit polze. Per això li van posar Ixumboixi. Ui, aquell pare i aquella mare estaven tan contents amb aquella criatura tan petita i se la van estimar tantíssim i la van alimentar molt bé i la cuidaven. Però l'Ixumboixi no creixia. Era sempre petit, com el dit polze. I espavilat, no us ho podeu ni imaginar, Li agradava cantar, saltar, ballar, animava tot el poble. I també ajudava els pares al camp i a casa, que li agradava molt fer-se arròs i sopes. Un dia, quan tenia 15 anys i encara tenia la mida del dit polze, va dir als pares: me'n vaig a la ciutat, vull conèixer món. Ostres, Ixumboixi, per favor, que no veus que a la ciutat et poden trepitjar? Va, mare, va, no pateixis, ja m'espavilaré. I així ho va fer, però abans de marxar, la mare li va regalar un bol perquè mengés. I el pare, una agulla llarga i fina. Mireu, l'agulla se la va lligar a la cintura amb el cinturó i el bol se'l va posar al cap. I així d'equipat se'n va anar cap a la ciutat. Va caminar i caminar, bé, i travessar rius. Mireu, girava el bol i amb l'agulla la feia de rem. I si no, si havia de fer un salt molt gran, aquella mateixa agulla li servia de perxa per saltar a l'altra banda. Un dia que estava enmig del bosc, va sentir unes petjades. Croix, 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 croix. I la terra tremolava. Croix, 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 croix. De seguida va veure, més aviat, de seguida va sentir una veu que li deia: ei, tu, qui ets? Jo sóc l'Ixumboixi. I cap on vas? Cap a la ciutat, vaig a descobrir món. Molt bé, Ixumboixi, aniràs a la ciutat i em portaràs la cosa més preciosa que trobis. No t'ho pensis, Aniré a la ciutat, però precisament a tu. No et portaré res de res. He dit que em portaràs la cosa més preciosa que trobis. No et portaré res, que no et portaré res. La cosa més preciosa que trobis. I amb la massa, la carassa, anava picant a terra, insistint: la cosa més preciosa que trobis, la cosa més preciosa que trobis. I l'Ixumboixi havia marxat i gairebé ja era a la ciutat dient: no et portaré res, no et portaré res, no et portaré res. El dia que l'Ixumboixi va arribar a la ciutat, hi havia mercat. La plaça estava plena, plena, plena com un ou. L'Ixumboixi es va recordar de la mare i va pensar: potser sí que em trepitjaran. Però com que sabia cantar i ballar, de seguida s'hi va posar. I haguéssiu vist la cara que feia quan es va adonar que la gent li anava tirant monedes. L'Ixumboixi de seguida les va recollir i va pensar: millor que tingui alguns dinerets, perquè a la ciutat sense dinerets no ets res. I mireu, saltant i ballant, va anar a parar a davant de casa l'emperador. I allà, en aquell precís moment, l'emperador i la seva filla s'estaven al balcó mirant la plaça i quan van veure ballar l'Ixumboixi, la princesa, que era bastant capritxosa, li va dir: pare, vols fer el favor de comprar-me aquella cosa que es va llogar per allà baix? Filla, que no veus que és una persona? Si vols la podem convidar, però comprar... Doncs això, sisplau, convida-la. I així va ser com l'Ixumboixi va entrar al palau de l'emperador i allà s'hi va quedar a viure dies i dies i dies. És que la princesa era força avorrida i ell l'entretenia. Dibuixaven, pintaven,
Explicaven històries, llegien poesies, s'ho passaven la mar de bé. Però així que van anar passant els dies, l'Ixumboixi pensava: ai, els de casa, què deuen fer? I un dia li va proposant a la princesa: princesa, vols que anem al poble on vaig néixer? Vols conèixer els meus pares? I la princesa, que no sortia mai de casa, va dir que sí. I mireu, va agafar l'Ixumboixi, se'l va posar al palmell de la mà i ara tots dos, xino-xano, xino-xano, se'n van anar cap al poble. I també Déu-n'hi-do el que van caminar. Però un dia, tot xino-xano caminant, van sentir puix, plaix, plaix, craix, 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 i el terra tremolava. I l'Ixumboixi de seguida va pensar en la carassa, però va sentir: molt bé, Ixumboixi, molt bé, ja et vaig dir que aniries a la ciutat i em portaries la cosa més preciosa del món. Quan l'Ixumboixi estava a dir a la princesa ni tocar-la, la carassa ja l'havia agafat i com si fos una oliva, se'l van passar. I l'Ixumboixi, que no havia deixat mai l'agulla, quan es va sentir coll avall, de seguida va començar: nyec, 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 i va començar a punxar la panxa de la carassa, i la carassa, ai, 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 quin mal, es va començar a cargolar de mal de panxa, no podia suportar, ai, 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 quin mal, i sabeu què va haver de fer? El va haver d'escopir. I així que l'Ixumboixi va sortir, va anar recuperant la vida que no havia tingut quan va néixer. I en canvi la carassa es va anar fent petita, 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 fins que va desaparèixer. Diuen i expliquen que si mai aneu en aquell bosc, segur que trobareu una mena de dragonet, follet, monstre, una cosa molt estranya, que va buscant i remenant herbes remeieres per curar-se el mal de panxa. I en canvi, si aneu a la ciutat, trobareu un Ixumboixi alt i ben plantat. I tota aquesta història que us he explicat, si no és mentida, vol dir que és veritat. El que és segur és que